em dic Loles i sóc mare de l'Oriol, que té 6 anys. Soc l'Àgata i tinc una filla de 6 anys, un nen de 21 i un nen de 17. Soc la Sònia, tinc una nena de 7 anys i un nen de 3 anys. Jo penso que moderació, mòbil sí. Jo també, racionat. Controlat. Però és que si no és que sí, és que no pot ser que no. Home, a partir de primer d'ESO, com a mínim. Per què? Home, perquè ja és l'edat una mica més adulta i suposo que es desperdiguen i els has de tenir una mica controlats. Lo que sí que sabem no és a quina edat han de començar, sinó a quina edat ja és tard que comencin. És a dir, el que descobrim és que hem descobert en la recerca és que als 12 anys, quan els nens fan el canvi a la secundària, hi ha dos canvis, no? És a dir, passen de l'escola, que és un entorn més tutelat, més protegit, i al mateix temps entren en contacte amb tot un nou entorn social en el que per ells és molt important el contacte amb els companys, el favor dels companys, estar amb els companys. Aleshores, es donen dues coses. Per una banda és que la tecnologia, ja no són nens, van a l'institut, per tant la tecnologia és una cosa que sembla que ja toca. I d'altra banda, a més, hi ha molta pressió social, perquè hi ha uns nens que tenen tecnologia, d'altres que tenen menys, uns tenen l'última moda, altres tenen menys, i es veuen atrapats. Això és quan comencen a anar sols. Clar. Hasta mateix col·les, bueno, això és com marxes Jo sols tinc a mòbils de casa casa. que no fem servir, que estan... I tampoc començaria amb un iPhone, començaria el més tonat possible, per no perdre. Però és que tampoc no me'l demana. Aquell mòbil A mi que hi ha sí. allà guardat, no se'n recorda que hi ha. Jo tinc una BlackBerry que no tenia bateria i que el té ja i fa veure que truca i juga amb ell, però no funciona. Quan comencen a anar sols. És com una Però protecció que com tenen faràs ells. que si tots els nens de la classe a 5è ja tenen mòbil, tu li diguis al teu fill que no? Es pot fer. Jo ho he fet amb els grans. No, jo és el que pretenc, perquè jo opino igual, fins a primer d'ESO almenys. Però jo li racionava o li deixava un meu, però va ser quan va començar a anar sol, que sí, que vaig pensar que ho necessitava, a partir del que diu ella, més controlat, més seguretat per ell. Aquesta inseguretat dels pares tenim una eina que aparentment ens permet combatre els perills. No és cert, no és cert. El mòbil no evitarà que el nen es perdi o que el nen un dia s'equivoqui en el tren o que passi alguna cosa. És més, jo crec que si pensem fredament i malament, li exposem a nous perills perquè algun altre nen li prendrà aquestes coses que van passant en aquestes edats. O sigui que en realitat els pares compren seguretat amb el mòbil, que és fictícia, perquè si ha de passar alguna cosa per una mala conducta del nen, doncs passarà igual amb el mòbil a la butxaca o sense el mòbil a la butxaca. És cert que té alguna utilitat en aquestes vides que portem ara a les famílies, en les que tenim horaris molt variables, en la que el nen igual ha de tornar sol a casa en un moment que no hi ha ningú a casa. Bueno, és cert que permet una mica de comunicació que pot ser necessària, que abans no ho era, però en realitat no justifica per si sol que el nen tingui mòbil. El meu, per descomptat, és per jugar. Evidentment, per res més. No, a mi no, a mi m'ho demanen ja per enviar whatsapps, per parlar. Però no la Laura. Sí, la Laura sí. també? Carai. Envien aquestes Notes de veu. A mi no. I es comunica amb les amigues. Sí. A mi ni un ni l'altre. Però tampoc els hi deixo. Està prohibit. No. Ni la tableta. És que no. El mòbil està en el meu bolso, no. Res. No, ni me'l demanen, No el necessiten per res. Per res. No. Quan vagin sols, bueno, nosaltres no en teníem, no?, quan anàvem a l'escola. Exacte. I I si van parlar per telèfon amb les amigues, el que fos amb el fixe. Exacte, i ja està. I no passava res. I no passava res. Per tant, per què necessiten el mòbil? Bueno, perquè tot hi porta, no? Jo crec. Clar, però perquè és la societat d'avui en dia. No? Exacte. Hi ha aquest problema en les relacions, és a dir, els nens que a partir dels 10-12 anys, especialment els 12, quan fan el canvi a la secundària, tenen molt interès en tenir amics i relacions amb els companys i sentir-se acceptats, utilitzen el mòbil i l'accés a les xarxes socials que donen el mòbil com una eina d'establir contactes. El problema és que es poden tornar dependents d'aquesta eina per establir contactes. Llavors,
tot el dia mirant el mòbil, tot el dia mirant a veure si algú m'ha dit alguna cosa, tot el dia mirant el WhatsApp, amb la qual cosa generem una dinàmica de dependència del mòbil. Aquest es va fer un estudi, no el vam fer nosaltres, el va fer el Col·legi d'Òptics i Òptiques Optometristes de Catalunya, que van demanar a un percentatge important de la població quantes hores passaven al dia mirant pantalles. Pantalles de diversos tipus, tant des de televisor, ordinador, tableta o telèfon mòbil. I va sortir resultats impressionants de més de 10 hores al dia. I més de 10 hores al dia ens les passem davant d'una pantalla, sigui del tipus que sigui. Clar, és difícil de quantificar també, perquè, per exemple, mirem el mòbil contínuament, i això no és molt difícil de dir si ens hi hem passat una hora o dues, però segurament cada 5-10 minuts estem mirant el mòbil si tenim un missatge, un WhatsApp, un Twitter, un Facebook o el que sigui. Beneficis en té, jo diria, molts més. Jo crec que no som conscients de com ha canviat la nostra vida gràcies a la tecnologia. És a dir, nosaltres ara tenim accés a gent que abans no teníem accés gràcies a que existeix les xarxes socials i podem tenir contactes, encara que siguin esporàdics, amb persones que abans no veiem en anys, i ara ens podem felicitar per l'aniversari, gràcies al Facebook, mantenim contacte. I el contacte és una cosa que és bàsica pels humans. Això és inesgotable. La relació social és una cosa inesgotable. Aquesta és una gran utilitat. Seguim mantenint la gran utilitat que tenia el telèfon, que era la comunicació. Podem comunicar-nos verbalment amb qualsevol persona, en qualsevol moment, ja no només quan estem a prop del telèfon, sinó en qualsevol moment de viatge, mentre anem en el tren, mentre anem caminant, és a dir, ha ampliat la capacitat de comunicació que tenim. També és bo. Hi ha estudis que diuen que els països del sud-est asiàtic, que tradicionalment són països molt urbans, ciutats amb grans gratacels i espais molt tancats, i països en els quals també la tecnologia segurament va una miqueta més avançada que aquí, en aquest sentit de l'ús de tabletes, de mòbils, doncs hi ha hagut un augment en els darrers anys de la miopia molt espectacular. Pràcticament un 90% de la població té miopia. La miopia és un tema que normalment tenim la tendència a dir que sol aparèixer en edat escolar. És a dir, un nen pot ser que no sigui miop, però als 13, 14, 15 anys, quan es posa a estudiar una miqueta seriosament a l'ESO o a batxillerat, o fins i tot més tard a la universitat, la miopia pot aparèixer i augmentar. Això passava perquè en aquests moments el nen es posava a llegir a prop, a fer més hores de visió propera. Actualment, si ja estem fent l'ús d'aquestes tecnologies en 3, 4, 5 anys, és probable que aquesta miopia aparegui abans. En edat escolar, això de que sigui l'escola la que ensenyi tot és una reivindicació que està molt bé, però que jo crec que hauríem de preguntar als mestres. És a dir, l'escola ho ha d'ensenyar tot, li anem donant allà responsabilitats quan el temps d'escola és el mateix, les coses que s'han de fer en la vida actual són moltes més, el món és més complex. Jo crec que no és l'espai. O si és l'espai, no necessàriament és l'espai curricular de les activitats acadèmiques. Podria ser un espai extracurricular, podria anar entorn a les AMPAs amb coses que organitzem els pares. No és que l'escola no sigui l'espai, sinó que no és responsabilitat dels mestres. És que també a l'escola inclús ja fan servir ordenadors i tabletes, vull dir, és inevitable. En una escola, ara no recordo quina, quan entres a la classe el mòbil el deixes amb un buc, amb un cubell, que cadascú té delimitat el seu mòbil i allà es queda, jo trobo bé. Sí. Perquè arribarà a ser una obsessió, jo penso, el tema del mòbil. Si no ho controlen, i a les edats aquestes de primer d'ESO o de 5è, 6è, ells no saben, no són capaços. Bueno, i ara diuen cap a la comunió, que no sé quina edat és la comunió, és 9? Bueno, quart. Quart, no? Depèn, sí, quart. Un regalo bastant comú de la comunió ja és un mòbil. Clar, però no és qualsevol mòbil, té que ser un iPhone, té que ser un Samsung, clar, no val qualsevol mòbil, té que ser el mòbil. Amb això la meva no tria. Bueno. Mentre pugui jugar bé... Jo crec que no, perquè els pares tenim dos problemes. Per una banda és que també estan aprenent la mateixa tecnologia que estan col·locant a mans dels seus fills, possiblement, en primer lloc, i d'altra banda hi ha menys temps que abans. La vida ha canviat, tenim les feines, hi ha menys temps de compartir coses amb els fills. Per tant, si això es comparteix és de forma bastant informal i de forma poc previsible. Llavors,
Què aprenen els fills dels pares? Alguna cosa explícita de no facis això, no naveguis per aquí, no gastes dades, coses així, però el que van veient els fills és que els seus pares utilitzen el mòbil probablement en qualsevol moment del dia, probablement el fan servir a casa a les hores que no toca, probablement a l'hora de dinar també està el mòbil sonant, és a dir, van veient coses que s'han convertit en normals. Que ens haurem de nosaltres reciclar primer per poder reciclar els nostres fills. Clar, I saber el que hi explicar-los ha. molt bé el que hi ha, no amagar-los. Exacte. Hi ha gent dolenta en el món i que ho tenen que saber. Els pares que no han crescut amb la tecnologia, que estan adaptant-se una mica amb urgència, sí? Perquè cada any tot canvia molt ràpid, no? Doncs no són els més qualificats per ensenyar a com utilitzar la tecnologia. Està desenvolupant tecnologia que faci, per exemple, que si jo estic amb un mòbil i me'l poso molt a prop, la pantalla o s'apagui o perdi una certa brillantor, que t'estigui avisant, compte que estàs massa a prop, posa't més lluny. Els televisors, alguns televisors intel·ligents que això ja ho fan. I aquesta tecnologia s'està desenvolupant. D'altra banda, hi ha el tema de la llum blava. El tema de la llum blava és un tema científicament difícil de provar. Això vull dir que la llum blava és molt més energètica que la llum verda, la llum groga, la llum vermella. Actualment, tots els dispositius electrònics, el seu LED porten un LED de color blau. Aquest LED de color blau, quan incideix a la retina, doncs és probable ser més energètic, que pugui provocar algun petit defecte a la retina que a llarg termini pugui afavorir l'aparició de catarates o l'aparició de degeneració macular associada amb l'edat. I això hi ha estudis clínics fets amb una placa de Petri en la qual es posen cèl·lules de retina i se les irradia amb llum blava molt energètica, que s'ha vist que realment les cèl·lules es fan molt bé. 12 anys i descobrim que són veterans, probablement en un mal ús, però ja han fet una immersió molt forta, ja han dedicat molt de temps i molta energia i ja han vist els perills. Sí? O sigui que jo diria, ja anem tard, ja han fet coses que probablement haurien d'haver fet d'una altra manera. Pues això, amb les coses que arribes a sentir avui dia, pues que la foto del meu fill estigui a casa d'un tarat mental. Això és el que em preocupa. Per això, inclús ara, jo raciono molt el que es penja o no es penja al Facebook del meu fill. El problema de moltes mares d'això és que les mares pengen moltes fotos de nens, dels seus fills a la platja, els seus fills no sé què, i amb aquestes fotos mai saps on pot arribar i... Bueno, és que ja deixen de ser propietat teva. Exacte. Jo no n'he penjat mai cap. Jo tampoc, Mai. Però deixen de ser propietat teva les fotos en el moment que entren a les xarxes. Trobo que els nostres encara són molt petits per caure en tot això. Sí. Tenen que ser una mica més grans perquè... Som amb 10 anys ja? 9, 10 anys? És que els nens, almenys parlo pel meu, encara és superinnocent amb tot això. Jo crec que les nenes són una mica més llargues i van 2 o 3 passos per endavant i els nens queden una miqueta més enrere, penso. D'altra banda, hem de considerar que els nens i les nenes no són iguals respecte de la tecnologia i del mòbil en concret. Les nenes són més comunicatives, són més expressives i, per tant, per elles el mòbil té més aquesta funció comunicativa i, per tant, ho demanen abans i li donen aquest ús que els adults creiem que és l'oportú amb més facilitat, amb la qual són més propenses a rebre el mòbil, el qual és una mica enganyós, perquè en realitat si ve la nena després ve el nen, o sigui que en realitat es genera una mica de motor. Hi ha el que se'n diu els 20-20-20, que això vol dir que cada 20 minuts d'ús de pantalles hauríem de fer un descans en el qual mirem a 20 peus entre 6 metres o més, i a més fem 20 parpellejos complets. I parem cada 20 minuts, mirem a distància i tanquem els ulls de manera completa durant 20 vegades. Si fem això, se suposa que relaxem una miqueta la visió, no la mantenim constant amb un objecte proper. Hem de pensar que quan els nostres fills siguin més grans, no sabem exactament en quin dispositiu utilitzaran. Si estarà a la roba, si el portarem a les ulleres, el portarem al rellotge, això haurà canviat un altre cop. El que està clar és que hem d'aprendre a delimitar els espais, els moments, els bons usos, els mals usos de la tecnologia. Hi ha estudis que s'ha vist que si abans d'anar a dormir fem servir la tableta, si en lloc de llegir un llibre, llegim en dispositiu electrònic, aquesta llum blava ens manté alerta durant més temps, ens costa més de dormir i el dia després estem més fatigats. Llavors, per intentar contrarrestar els efectes de la llum blava, sobretot aquests
sobre el ritme circadiari, perquè dic que els altres no estan encara demostrats científicament 100%. El que s'ha fet és hi ha alguns aplicatius pel telèfon mòbil que fa que al llarg del dia la llum del mòbil canvia el seu color, canvia la composició espectral que es diu, i és que perdi aquest blau, de manera que el color que ens proporciona cap a la nit ja sigui un color similar al color que tindríem si estiguéssim fora al carrer a un capvespre, menys blau i potser colors més càlids. El millor invent, hòstia. El millor invent que s'ha fet mai. Buah, pues no sé, hay muchos. Uy, el mejor invento que se ha hecho nunca. El millor invent. El millor invent... Telefonia mòbil. L'internet? La PlayStation. Jo diria que el mòbil. PlayStation és un invent que s'ha vengut a tot el món i crec que ha sigut de gran importància per als joves de la meva edat. Jo el mòbil perquè és una eina que serveix per contactar amb els pares si et passa qualsevol cosa, o amb la família si no la veus o està molt lluny. Jo què sé. El millor invent, jo penso que el telèfon. Obre moltes portes i és un sistema de comunicació molt important. Penso que ha marcat una era. Quan es va inventar el telèfon ha sigut una cosa que en el passat tu li diguessis a una persona que amb un telèfon es podem comunicar d'una altra punta a una altra o fins i tot enviar fotos, missatges, penso que és una cosa extraordinària. Jo no tinc ni Wii, ni Play, ni iPad, ni res. El meu té la Wii, té la Nintendo, té els mòbils, però tot racionat, Ara que ha començat el col·le, s'ha acabat. Vull dir, serà dissabte i serà diumenge, entre setmana, res de res. Jo tinc la sort que tinc 2 fills grans i me l'ajuden molt en aquest aspecte. La Play no juga mai, perquè tampoc ho domina, és que no li atrau. L'iPad sí, molts jocs, i depèn d'on entra, els seus germans ja li diuen això sí, això no. És que no tenim temps ni de mirar la tele ni de jugar a la Play, fem tantes coses que no tenim temps, no se'n mai a casa. Molt bé, fer activitats en família, millor que... Crec que als pares ja els hi va bé que el nen estigui allà. Per exemple, els meus no miren la tele mai, ni entre setmana ni els caps de setmana, potser algun, però no la miren. Però perquè és que ni pensem en la tele. Doncs el mateix, si tinguéssim videojocs, suposo que... perquè fem altres coses, o els caps de setmana marxem, fem excursions, entre setmana ja arribem tard a casa, vinga, ara juga, pinta, llegeix i després ja... No hi pensem. Tu saps què és el Facebook? No. I tu saps què és una Play? No. I una Wii? Sí. Una Wii sí. I a casa en tenim? No. I la tele la mires molt? No tant. La setmana és com un premi. Ara fas els deures, ara vens de, per exemple, fas judo, doncs fa de judo, fas els deures, et dutxes, i quan acabis de sopar pots mirar un ratet la tele. Sí, nosaltres també. I és com un premi. I llavors li deixo mirar dibuixos. Sí, a casa exactament el mateix. Van jugar? I l'utilitzaries per parlar amb algú? També. Amb qui? Amb qui? Amb els amigos? A sortir.